mateix falten 4 minuts per les 5 de la tarda, queda molt poquet per començar i estan a punt de desplegar-se les 4 grans pancartes que avançaran per tota aquesta manifestació. Pancartes que avançaran des de la cruïlla del Passeig de Gràcia fins a trobar-se a Maragó. Felicitats perquè és veritat, ho hem tornat a fer, hem desbordat de nou els carrers, hem tornat a demostrar que estem decidits a decidir, que ningú no ens ha demorat i que volem aprofitar que parlarà el president de l'ANC per agrair la tasca de tots els voluntaris i les voluntàries de l'Assemblea que han treballat avui, però també durant molts mesos per organitzar aquesta manifestació i centenars d'actes